aleshores, això té una finalitat divulgativa, simplificadora, per veure clar d'una manera global els mecanismes de l'economia. Aquí teniu a les mans un petit model imperfecte, però que moltes coses importants que tenen aquí doncs tingudes en compte, no? I potser les coses més importants. Penseu que doncs un senyor un bon dia fuig d'un país amb 262 milions de pessetes o 262 mil milions, és igual el cas, 262 unitats. I se'n va a una illa amb tota la seva família i amb una altra família i tal, una colla, i munten un petit estat allà. El capital inicial són 262 unitats de moneda. D'acord? Bé, ell, quan estava allà, s'instal·la d'un quí. Perquè ell té el diner, estava aquí. Aleshores, fixeu-vos en aquí que hi ha quatre angles. I un angle que posa bancs. I si us hi fixeu, cada angle d'aquestos és una entitat econòmica. I hi ha una espècie de balanç al marge de lo que ha fet aquella entitat. Per exemple, en un any, o en un mes, o en una unitat de temps, la que sigui, no? Aleshores, això fixeu-vos-hi amb una mica de detall, perquè si no, no entendrem res. I no penseu que sigui massa complicat, encara que ho sembli de primer moment, és massa complicat. Aleshores, el banquer va i d'aquests 260 milions, en deixa 260 amb un grupet de persones, de les que ha vingut allà, de les famílies aquelles, que fan unes empreses, una, dues, tres, quatre empreses, les que surtin, és igual. Suposo que noteu que això és una cosa molt general, pot servir per moltes coses. Llavors totes les empreses les hem agrupat aquí, no? Aquí a l'angle d'aquí baix. Fixeu-vos que hi ha un pas que posa menys 260 milions en el banc i posa crèdits comunitaris o préstecs empresarials o accions, el que sigui, i va a empreses que entren 260 milions. Ho veieu? Ho heu vist això, no? Sí, està vist? Sí, sí. Bueno. Per altra banda, veieu que per la banda de dalt surten 2 milions que van a parar a l'Estat en forma d'impostos. Perquè les funcionen, doncs l'han d'untar. D'acord? Això no ha de ser necessàriament així, però cobreix moltes coses, això, no? Bueno. Aleshores, tot el que ve ara no és més que fer jugar tots aquests diners. Res més. Fixeu-vos, per exemple, el més important de l'economia són les empreses, perquè són les que produeixen la riquesa, les que produeixen tot el que es necessita per lo qual està feta l'economia, els béns de producció i els béns de consum. Aleshores, les empreses tenen com si diguessin dos moviments, que segons l'Agustí els han de marcar molt separats, i estan separats, però que a vegades no es veu gaire que estan separats, però estan separats. Una part d'aquests diners els dediquen a béns d'inversió. Béns d'inversió és comprar màquines, comprar energia, comprar matèries primeres, comprar el que sigui, no? I aleshores, d'aquests diners que han entrat, una part se'n van cap al centre, veus aquesta part central, que posa mercat. I a més posa mercat interior i per aquí fora mercat exterior. Que ho veieu? Mercat interior i mercat exterior. Dintre del mercat interior hi ha mercat de consum, mercat de capitals i mercat d'inversió. Són tres mercats. El de capitals, per no complicar-ho massa, no l'he quantificat, perquè és recomplicat. Si l'economia és complicada, les finances són recomplicades. Però vaja, es podia anar diversificant tot això més. És a dir, això és una espècie de xassis que després es pot anar complicant, etcètera, tot el que es vulgui. I aleshores, fixeu-vos que hi ha una sortida de 144 milions o el que sigui de pessetes que va al mercat d'inversió, en el qual hi entren 144 milions de pessetes i surt mercaderia. Suposant que hi sigui, per exemple, allà en aquella illa hi haurà fusta, o hi haurà el que sigui, oi que serà d'una, que serà de l'altra, perquè bueno, sí, hi haurà matèries primeres, hi haurà el que sigui. O hi haurà màquines, aquella illa on s'han trobat coses, el que sigui. Si no, importa, veieu que posa 50 milions d'importacions. Una mica més amunt. Les empreses, estem sempre a les empreses.
Aquestes 50 milions que surten és que van a parar al mercat d'importació, veieu que van a parar aquí. I d'aquí entren les pessetes i surten les maquinàries importades, el que sigui, no? Va. Aleshores, doncs, importacions, compres... Va. Aleshores, les d'això, a lo millor, el que compra una empresa en aquest mercat d'inversió ho ha fet una altra empresa, ho ha fabricat una altra empresa. Enteneu? I llavors doncs es posen vendes, 150, que entren. És a dir que hi ha unes empreses que han comprat i altres que han venut. Unes fabriquen béns d'inversió i les altres les compren per fabricar el que sigui, també béns d'inversió o béns de consum. A què s'entén tot això? Les vendes. Sí, les vendes són que aquí hi ha empreses que compren i empreses que venen béns d'inversió. Fixeu-vos que aquí hi ha un circuit tancat que serà poc important, diguem-ne, pel balanç final de tota l'economia conjunta, perquè es compensa. És a dir, teòricament, en un estat ideal es compraria tant com es vendria en el mercat d'inversió, s'anul·laria, com si no passés res. Perquè unes compren, les altres venen, les compren, les altres venen, i es va anul·lant, anul·lant, i l'únic que resulta, el saldo final, és el que es passa a consum. Que és el que se diu finances, és a dir, perquè acaba allà el cicle. En canvi, aquí hi ha una espècie de circuits tancats. La mineria, l'agricultura, etc., doncs, fabrica coses i després doncs, es compren. Després les indústries també fabriquen coses que es tornen a comprar. És els serveis, oi? Van i venen, oi? Aquí les empreses hi entra tot, eh? Agricultura, ramaderia, pesca, indústria, serveis, transports, etc., etc. Inclús, el que passa és que això és una mica, ho he fet una mica raro perquè simplificava les coses, els bancs com a empresa també ja haurien d'estar aquí. Una cosa és el mecanisme bancari, una altra cosa és que hi ha uns obrers que cobren i que tal, i les màquines i tot això, llavors podien... El banc és una empresa com qualsevol altra, una empresa de serveis, m'enteneu? Llavors estaria aquí, eh? Els bancs no li he posat sou als bancs, per exemple, sous. Aleshores, veieu que al final d'aquesta sèrie de les empreses posa 110 sortida cap al consum. Què vol dir que han venut en el consum, que ara veurem, i han venut i han cobrat. És a dir, han passat béns de les empreses cap al consum i han passat diners del mercat de consum i han passat diners del mercat de consum cap aquí. Aleshores... 110 que són salaris? No, 110 són vendes al consum. Vendes al consum. I ara ve l'última part, l'últim tram. És a dir, aquí, això és aquí, és aquest d'aquí, és vendes al consum. I aleshores, al final de tot hi ha el que genèricament se'n diuen salaris, oi? Que són els sous dels empleats, els dividends dels accionistes, els royalties dels inventons, etc. etc. És a dir, són els diners que cobren les famílies. Al dir famílies vull dir persones individuals, famílies, grups, etc., que no són productius. Entenem que avui això ho he dit. L'economia domèstica, per dir-ho d'alguna manera. Aquí hi ha el 38, què és? Aquest 38 és que igual com hi ha importacions, hi ha exportacions. Però què posa aquí? Exportacions. Exportacions. Ah, és a dir, que van al mercat d'exportació, si me l'he saltat. Però vull dir, també s'exporta igual com s'importa. Aquella illa produeix un excedent del que sigui i el volen exportar. D'acord? Bueno. Aleshores, doncs, fixeu-vos que les famílies ja tenen diners. Ara, analitzem les famílies. Per una banda, per la banda de baix, han entrat uns diners. Per la banda de dalt de tot, han pagat uns impostos a l'Estat. I han cobrat... Aquí l'he posat molt poc, però tenia de ser molt. Això els números poden anar canviant. El que passa és que aquí quadra tot, és una operació que quadra tot exacte. Doncs l'assistència social, també l'Estat paga coses a les famílies, els salaris socials, d'acord? Per tant, són entrades de diners. I també hi ha entrades de diners, fixeu-vos que posa interessos, que venen dels bancs, suposat que la gent hagi posat diners en els bancs, cosa que veurem que sí. Que també n'hi ha en les empreses, veieu que les empreses, que també hi ha interessos, aquí hi ha les empreses, aquí tocant aquí de totes les empreses, també hi ha interessos que els bancs paguen a les empreses,
quan les empreses hi posen diners, oi? Doncs ara veiem, per exemple, que tant les famílies com les empreses estalvien. Les famílies aquí d'estalvi li han posat 135. Aquest menys 135 que va parar al banc, passa per sota del mercat i va parar al banc. 135. És curiós que el banc havia de diners, ara li tornen. I les empreses també, a veure, imposicions empresarials, 110. També van a parar als bancs, veieu? Per tant, és un circuit. Per tant, ara el banc està recuperant tot el diner. Per tant, hagués pogut començar sense diner. Hagués pogut començar inventant els paperots, perquè després li tornen. Curiós, això, no? Això és el que demostra la poca importància del diner. I que si tenim el fetichisme del diner és perquè som tontos, perquè som idòlatres. Però que el diner, en realitat, no és més que un vehicle, i que les coses funcionin, però res més. Curiós, això, no? Bueno, aleshores ara analitzem l'Estat, a veure què fa l'Estat aquí. Bueno, les famílies, tal com hem fet aquí, salda exacte, i les empreses salda exacte, tantes entrades, tantes sortides, veieu? Esclar, hi ha un truc, i és que les empreses han fet diners i les han posat al banc, per tant, encara que estan al banc són seus, i les famílies també. Hi ha diners que estan al banc però que són seus. I estan aquí comptabilitzats com seus. Aleshores, que els deuen. Aleshores, l'Estat. L'Estat, doncs, per una banda, rep impostos. Per altra banda, si fa crèdits a les empreses, a través dels bancs, doncs, rep interessos. Com veieu això? Veieu el 2, el 3, crèdits comunitaris, 17. Una cosa són els préstecs que els bancs fan a les empreses i una altra cosa són els crèdits que l'Estat concedeix als bancs i a les empreses. Bueno, aleshores, suposat que, cosa que en l'economia de l'Agustí no hi hauria de ser, però aquí és l'economia normal, que hi ha empreses o serveis de l'Estat que es cobren, el metro o jo què sé, coses d'aquestes, la Renfe o coses que siguin a l'Estat, cobren. Doncs això són vendes de serveis o vendes del que sigui, oi? Són diners que entren, oi? I vendes que s'han posat en el mercat d'inversió o inclús poden ser en el mercat de consum, que aquí no les he posades però es podien posar igual. Aleshores, aquí li arriben impostos dels bancs, impostos de les empreses, que són els bancs, poso 2, dels de les empreses poso 20, i impostos de les famílies, que són 20 també, he posat això. Llavors compres, l'Estat compra per moltes coses. Moltes coses de diners l'Estat. Sí, són les que se'n diuen inversions de l'Estat, la inversió pública. Compren, aquí he posat 28, i l'Estat consumeix, també compra doncs, en el consum, en el mercat de consum, he posat 10. Llavors paga assistència social, he posat també 10, i està tot, pràcticament està tot. Llavors l'Estat també salda 0, el mercat d'exportació i importació malament rai, és a dir, exportem 38 i importem 50, hi ha un dèficit de 12 milions. El mercat de consum doncs, té un excedent de 20, es diu que ha comprat 110 i ha venut 80-90, doncs li ha quedat 20 de diferència. En el mercat d'inversió hi ha uns excedents de 4, etcètera, que són 24 d'excedents. Aleshores, això vol dir que ja ha quedat una mercaderia sense comprar i que, per tant, l'Estat tindria d'inventar 24 de diners, l'Estat o els bancs, 24 de diners perquè això no quedés estancat. Està posat també aquí. I en totes aquestes operacions, si feu les sumes i les restes, veureu que els bancs hi han guanyat 12. És a dir, de tota l'operació aquesta, això en analiseu i tal. O sigui, una miqueta es veu el flux que hi ha, oi? I només que tingueu aquesta idea, si algú té ganes d'anar a estudiar més a poc, això, fer-se una idea més que val. Però suposo que noteu que hi ha bastants fluxes i aquests són els mínims, hi ha els més que aquests. O hi ha aquests diversificats, que cada un d'ells pot desdoblar amb diversos, etc. No? I que són de vegades independents uns dels altres, etc. Però vaja, això és un petit model global d'una economia completa, d'una societat.
societat o d'una àrea geopolítica i geoeconòmica, que tenen una moneda única. D'acord? Bueno, això serà una miqueta el xassis. Aleshores, la segona cosa que us volia dir és que són tesis de l'Agustí, que jo les diré de la meva manera i l'Agustí, que tinc una mica de paciència, després ja me les corregirà totes les que vulgui. És a dir, primer de tot, l'equilibri intern. És a dir, perquè una economia no és desequilibri. L'equilibri intern d'un país. La fórmula és terriblement senzilla. Fixeu-vos, la posarem així. Això és l'equilibri. Què vol dir? Producció igual a hisenda. Vol dir això. Si algú sap moltes matemàtiques, doncs sabrà que això és igual a producció menys hisenda igual a zero. Perquè si això és igual a això, si resta es dona zero. O no? Sí. Sí, aprovat. Bé, perquè ja ho sapigueu, doncs si en comptes d'això hi ha producció més petita que hisenda, llavors hi ha inflació, i ara veurem per què. Inflació. I si hi ha producció més gran que hisenda, hi ha deflació. Ara ho veurem. Això, agafant el model aquest que us he donat, només és important estudiar-ho en la fase final de l'economia, és a dir, en el consum. Perquè també és interessant la producció, però són problemes interns, d'inputs, outputs i coses d'aquestes que el ministre d'Indústria, el ministre de Finances i tal, tenen d'anar lligant i els passar. Però és una feina, diguem-ne, que per la macroeconomia no importa massa, sí que importa, però té conseqüències. Però vaja, de moment deixem-ho. L'important pels números finals, grossos, doncs és només el resultat del consum. I aleshores ha d'haver-hi un control que doni aquesta igualtat. Economia, doncs vol dir la llei de la comunitat. I la comunitat ha de tenir una llei perquè funcioni bé, i és aquesta la llei de la comunitat. Fixeu-vos, primer posarem la P. Recordeu que el P vol dir producció. També podríem dir, en termes comptables, si algú sap comptabilitat, l'actiu. L'actiu? L'actiu, sí. L'actiu de la comunitat geopolítica. L'actiu. Actiu. És a dir, el que treballa. Aleshores, aquí posem, fixeu-vos, agafeu les famílies, agafeu les famílies, i posem sous més 110 pessetes. Això nosaltres tenim una sigla que diem treball, és el producte del treball. Dividends, hem posat 55, si recordeu. D'això en diem empresa. És a dir, és el salari del treball, el salari de l'empresa. Interessos, posem 5. I d'això en diem el salari del capital. És a dir, el que es paga per deixar el capital. I per últim, els royalties, i altres cosetes d'aquest tipus, que aquí li hem posat 55 perquè estem en una societat avançada i la innovació és molt important. Això, diguem-ne, és el salari a l'invent. És a dir, pagar per ser inventor. L'Agustí explica que a finals de mig segle passat, el que sigui, doncs Itàlia i Espanya fomentaven molt el treball. Això s'hauria d'haver posat al revés. És una llàstima perquè quedaríem ben posat així, però ara és igual. França diu que fomentava molt el capital i viure de renda, viure d'interessos. Anglaterra fomentava molt l'empresa i tenia molts dividends. I Alemanya, a partir de Bismarck, va patentar la llei de patents. No va patentar, va posar la llei de patents, amb la qual es protegia l'invent. Que ell diu que al temps dels egipcis l'inventor se'l matava. Poder-li robar l'invent, enteneu? Doncs gràcies a això, Itàlia i Espanya van quedar a la cua de l'economia, es
darrere França, o davant, no sobre davant França, a davant Anglaterra i a davant de tota Alemanya, que estava una de les últimes, va posar la pena. Com vulguem dir que d'aquests quatre factors de producció, això són els factors de producció, factors que no vol dir els que la fan funcionar, no? Doncs els quatre factors de producció, el més important és l'invent. Hi ha un llibre del Cervantes Reiber, ara no me recordo com es diu aquest llibre, que demostra que l'inversió en invent, en innovació, doncs és la més important que es pot fer avui dia. És l'únic camí d'expansió del capitalisme, pràcticament, perquè els mercats estan atrapats tots, estan estancats, plens, etc. Ja no pot créixer per aquesta banda. No? I llavors, després, la relació empresarial, que aquesta està bastant de moda avui dia, amb els ISs, ISades i companyies. No? Després l'estalvi, que no ho està massa, però vaja, els anuncis ho posen molt, no? I per últim el treball, que és el més important de tot. Inclús hi ha una fórmula que diu que tot això són complicacions del treball, però que són treball, es podria dir. És a dir, en el fons tot és treball, el treball de l'arma és més complex. D'acord? Bé, per exemple, una de les formes d'entendre és que el capital és treball acumulat. No? El capital és treball que s'ha fet i que no s'ha gastat. I per tant, doncs, està acumulat en forma de capital. És suc humà, és suc de vida humana, concentrat en forma de capital. Bé. Tot això junt, en podríem dir salaris privats. D'acord? Bé, però a més, si veieu en la pàgina aquesta de les famílies, veureu que hi ha una altra entrada, que són l'assistència social. Assistència social. Pels vells, pels parats, etc. Per moltes coses, que s'hauria de perfeccionar molt, però que avui dia està molt rudimentat encara. Que tot plegat serien deutes. I això se'n diu salaris socials, perquè és l'Estat que paga a la societat no productiva. Però hi posem privats, perquè hi ha uns salaris socials privats o financers, financers creditícies, que aquests han sortit per una altra banda financers. Bé, sumeu tot això i dona 235. D'acord? Ara anem a veure l'altra. La H, que és el passiu. Fixeu-vos que aquí parlàvem de producció i aquí parlarem d'hisenda. D'hisenda és una espècie de gerundi, hisenda, de fer, de hacer, de facere, facienda, ve d'aquí. De la paraula facienda en llatí surt la hacienda castellana, i una hacienda és un cortijo d'aquests de Mèxic, oi? Una hacienda, que se'n diu també l'hacendero. Doncs, és el que es té per poder fer el que es vulgui. D'acord? Aleshores, aquí recull el que farem amb això, però que ho farem de forma consumptiva. Això és productiu i això és consumptiu, diguem-ne. No? Aleshores, si mireu a la llista de les sortides de les famílies, veureu que posa consum privat. Consum privat. I posa menys 80. Això està controlat pels preus de venda, la suma de tots els preus pagats en el mercat, de venda i de compra, per tant, són iguals, privats. Tot el que ha pagat en el mercat les famílies. Això per una banda. Per altra banda, hi ha un estalvi privat. Que aquí hi ha 135. És a dir, aquesta gent ha gastat molt poc i estalviat molt. Són molt estalviadors. Són les antigues virtuts dels catalans que ja hem perdut. Això en diem excedents de compte corrent. I aleshores hi ha una altra sortida que són els impostos. Que és un menys 20. Impostos. Sumem i dona menys 200. Per tant, suposo que no
pacteu que es compleix aquesta llei. Prou. 30, igual. D'acord. Aquesta llei, si voleu vosaltres, es podria escriure, oi? Més detallada, així. Preu de venda. Preu de venda privat més excedents compte corrent més impostos igual a salaris privats més salaris socials financers. És la mateixa llei, el que passa és que està més detallada. Fixeu-vos que al detallar-la permet joc. És a dir, aquí queda molt tonto això. Aquest número ha de ser exactament igual que aquest. Però aquest número pot ser igual a aquest i no obstant aquests números canviat. Inclús aquesta, per exemple, aquesta d'aquí, la podríem subdividir en quatre. En quatre quantitats. I per exemple, la gent no sap que tota la lluita comunista, diguem-ne, és perquè aquests senyors cobrin més que aquestos. O que aquestos. I res més. Tota la lluita comunista consisteix en això. Tota la lluita del socialisme o comunisme és la redistribució d'aquests números. No afecta el conjunt aquest. És a dir que, en comptes d'importar-se més diners als dividends, als beneficis, o bé als interessos del capital, s'emporten més diners als obrers. I és la guerra que hi ha sempre entre sindicats i patronal. D'acord? És curiós, per exemple, que el Henry Ford es queixava en un llibre molt famós que es diu, que es diu l'any 21, així que es deia El jueu internacional, un llibre molt sorprenent, es queixava que tothom atacava els empresaris, que els empresaris estan aquí, quan s'havia d'atacar en els financers, que són els que realment s'emportaven el tall gros. I que sempre doncs, la demagògia comunista enfrontava això amb això que no eren els verdaders enemics, els comunistes eren uns enganyats, deia ell. I ofeguen les empreses i el que es posta davant el tall gros, fixeu-vos com les empreses avui van apretadíssimes i que encara segueixen dient que guanyen molt. Sol passar. Quan hi ha qui diu els bancs, diu els que juguen, els especuladors i tota aquesta gent, no? Bé, doncs, fixeu-vos per tant la transcendència que té tot això. I llavors la redistribució d'això no afecta per res el conjunt aquest. Tot quedarà, diguem-ne, intacte els resultats, l'economia, etc. I això canviar-se de diverses maneres. I pot permetre diverses solucions socials o socioeconòmiques. Dintre d'aquest mateix apartat, i per acabar, resulta que això no ho tinc detallat, perquè és una mica curiós, però ja ho veieu, que queden 24 sense vendre. Quedar 24 sense vendre, 24 aquí veieu que posa, 24 més. Fixeu-vos que vol dir que això d'aquí, la producció, doncs no té corresponent diner per comprar-la. Llavors s'ha d'inventar, és més gros això que això. Que veieu, no? Al ser més gros això que això, si no inventes diner, aquesta cosa es perd. Al perdre's, les empreses frenen la producció i ve deflació. És a dir, el país d'economia baixa, la categoria. S'entén això o no s'entén? És a dir, és de la classe de coses que solen quedar fosques. D'acord? Si hagués passat al revés, que hi havia més diner que mercaderia, aleshores el que s'ha de fer és drenar diner. O fomentar més parts de la mercaderia, donar més crèdits a la producció, que sí. Perquè això, si no, això es desequilibra. D'acord? Hi ha una idea mal ficada en el món de que inventar diners és trampa. És a dir, que l'estat invent facin a la maquineta, que és trampa. I no és veritat, això. Depèn de com ho faci. És a dir, si inventa més de la producció que hi ha, és inflació i és un mal que fa al país. Però si inventa menys de la producció que hi ha, també és un mal pel país, és deflació. Queda clar això? O sigui que el mal no està ni en inventar ni no inventar, sinó en inventar en la quantitat corresponent.
Queda clar això? És a dir, s'ha d'inventar diner, perquè com que la producció teòricament els fills es van fent grans, cada any més, que augmenta la població, augmenta per tant la producció, si tot va bé en un país, resulta que la producció augmenta. A l'augmentar la producció, si no augmenta el diner, és a dir, si augmenta aquest i no augmenta el diner, es para l'augment de producció. I llavors el que fa la gent és dedicar les cases a la tripa. Oi que ho veieu o no? Per tant, s'ha d'anar inventant sempre diner. I inventar diner és una obligació política. M'entendreu què vull dir o no? El problema que hi ha actualment és que no se sap la quantitat de diner que s'ha d'inventar. Perquè aquestes equacions, doncs que aquí les equacions estan clares, no hi són clares, perquè ningú sap el que compra ningú, ningú sap el que ven ningú, ningú sap tal. És a dir, tot això no se sap. És a dir, és una desgràcia. És a dir, amb el diner anònim, això és una desgràcia. I la proposta de l'Agustí és que el diner sigui controlat, és a dir, que hi hagi unes factures que controlin això totalment, que controlin això totalment, i els accidents per resta surten sols. És a dir, això és controlable. I llavors tot el que més es va compensar. Llavors surten uns números exactes, llavors sap exactament la diferència. Ja per inventar diners que ho fan a ull, no? No solament ho fan a ull, sinó que el diner inventat hauria de ser diner social, perquè no és un diner de ningú, per tant és de tots. I resulta que hi ha moltes maneres d'inventar diners que se les queden uns quants. M'explico? I això és molt més important en números que si aquest es queda 110 i aquest 55, o aquest es queda 57 i aquest 111, o aquest 5 i aquest 10. El verdader robo de la plusvàlua, que és la plusvàlua comunitària, que és això. És a dir, la plusvàlua comunitària vol dir allò que es produeix de més a més. Aquell creixement, no? Doncs això, de dret, és de la comunitat. Llavors, el que s'ho apropia estafa. I la comunitat ha de decidir democràticament què se'n fa del diner, com es posa en el mercat, diguem-ne, aquest diner. Aleshores, una de les formes, això en diem nosaltres hisenda comunitària, eh? Hisenda comunitària, i la hisenda aquesta té les dues coses, no? Aquesta hisenda comunitària té dos destins, eh? Un, salaris socials, financers, que és això que hem posat aquí, augmentar l'assistència social, cada vegada estic més ben atès a la població, això és democràtic, oi? I un altre destí és el salari social creditici, que són aquests crèdits comunitaris que hem posat aquí dalt, que són crèdits especials que fa la comunitat a certs sectors productius perquè produeixin més, perquè produeixin millor, etcètera, etcètera. Per exemple, no s'ha de donar un tio idiota que fabrica coses que no serveixen per ningú ni les vol ningú. A més, és millor doncs, donar-los a coses inversives que no a coses consumptives, etcètera, etcètera. Hi ha totes coses, aquí es podien dir, no? Per exemple, aquest salari social és millor donar-lo al consumidor que no pas favorir amb el fabricant. M'entens? És a dir, perquè llavors potser s'ho queda i no inverteix. Llavors s'ho queda pel seu consum. És a dir, mil coses, no? És a dir, fixeu-vos que sempre que es donen diners d'aquestos augmenta el poder de compra de la població, per tant, a augmentar el poder de compra doncs es fomenta l'augment de la producció. En què veieu, la gent s'anima més perquè la gent compra, s'anima més a produir perquè ven, i la gent compra. Entenem tot aquest mecanisme, diguem-ne. És importantíssim, això per exemple jo ho he explicat, recordo un exemple, a molts llocs ho he explicat, recordo a Marbella, però no en temps de la jet set, eh? Vull dir, hi havia jet set ja, però vull dir, era l'hivern, i a mi em va cridar el regidor de l'Ajuntament de Marbella de Cultura, que tenia muntada una universitat popular per la gent treballadora d'allà. I a les 6 de la tarda, a les 7 de la tarda, doncs vaig fer una conferència, a les 8 o les 9 que ells tancaven, es van tirar al carrer i estaven tan entusiasmats que els vam anar a un bar. Al bar vam ajuntar 400 taules, tots allà posats al voltant de les taules i agafant d'això tovallons de paper, doncs discutint a veure si la plusvàlua del mar, si la plusvàlua del xaló era la mateixa plusvàlua, era una plusvàlua diferent, i quan pujava una i quan pujava l'altra, però així la gent interessada realment, perquè descobrien una cosa que estava amagada, perquè això està amagat. I això no ho sap ningú. I no ho sap ningú perquè es manté el de moneda anònima. I ara no hi ha manera de saber. Queda clar això? Sí? Bé. Doncs deixem això, que és l'equilibri intern, i ara passem a l'equilibri extern. HC vol dir hisenda comunitària. Aleshores, anem a l'equilibri extern. L'equilibri extern també té una fórmula molt senzilla.
que això també es deu poder dir d'aquesta manera, exportacions menys importacions igual a zero. Suposo que esteu d'acord, no? És exactament això que posàvem aquí. Bueno. Aleshores, posem aquí al damunt un país que importa més que exporta és un país recedent i dominable. I un país que exporta més que importa és un país dominant, invasor, etc. És a dir, els imperialismes surten d'aquí. És a dir, aquí hi ha problemes interns de justícia social, no? Que l'hem vist. Doncs aquí hi ha problemes de justícia internacional, no interpersonal, sinó internacional. I uns països es mengen els altres només que pel procediment aquest, que consisteix en exportar molt i drenar-los el diner. Que l'altre vagin consumint i que tu desenvolupis la indústria, desenvolupis tota la potència productiva, aquell país visqui de tu, i l'altre va traient els diners que els tingui d'invertir allà per ser productiu ell, i te'ls quedes tu. Normalment, a més, a punta de portaavions. A punta de? De portaavions. Abans era de canó, però ara és de portaavions. O de baioneta, al principi, saps? O de fletxa. Però ara ja és de portaavions, la punta. Saps? Hi ha un institut, una institució internacional, que la gent corrent no sap ni que existeixi, i que de tant surt pels diaris i la gent no ho entén, allò que tu preguntava de que no s'entenen coses, que es diu el gat, que exactament no sé què vol dir, són quatre paraules, ingleses, gat, o gat. Teniu la Ronda Uruguai, ara estan a la Ronda Uruguai, abans estaven a la Ronda Tòquio, abans a la Ronda Kennedy, exacte, hi ha hagut rondes, perquè és una negociació terriblement laboriosa de totes les nacions, de tots els estats, de tots els estats, per establir les lleis del comerç internacional. I totes aquestes lleis sempre són a favor dels grossos. Per exemple, obliguen els països petits a no fabricar coses molt elaborades, en canvi a produir moltes primeres matèries, i els països doncs, avançats, molt elaborades i poques primeres matèries. Llavors, els rics s'han de comprar als pobres les primeres matèries, que són baratíssimes, les mantenen amb uns preus molt baratos, i els altres, en canvi, han de comprar productes manufacturats molt cars, oi? Amb preus molt alts, clar, s'han de cooperar, i això és el tercer món i el primer món, és a dir, la balança aquesta, és gràcies a aquesta història. Suposo que enteneu la importància que té això, no? I has de ficar en els serveis i l'activitat intel·lectual, la música, el cine... Sí. I les baralles del gat no són entre pobres i rics, no, són entre rics i rics. Entre aquí, si és Europa o és Nord-Amèrica, la que s'ha de quedar al tall més gros. A més, els grossos tenen suficient força com per protegir certes coses seves, com per exemple Europa protegeix molt l'agricultura, etcètera, etcètera. No? Protegir-les vol dir no deixar-les funcionar. Bé, davant d'aquest problema, la solució tradicional, tonta, perquè l'han aplicat en les dretes com les esquerres, i nacions de dretes i nacions d'esquerres, per protegir-se, que és l'autosuficiència econòmica, és a dir, l'aïllament econòmic. És no exportar ni importar, sinó buscar-s'ho tot a dintre de casa. M'explico? És a dir, el pobre, com que no pot competir a l'hora de comerciar amb el de fora, es tanca. I llavors viu de l'ocell. Esclar, si el món estigués, les primeres matèries, l'energia, etc., estiguessin repartides d'una manera uniforme per la Terra, no hi hauria massa problema. Però resulta que hi ha països que només tenen toros o bous, com Argentina, i altres només tenen petroli, i uns altres només tenen llana, i altres només tenen no sé què, i un li falta coure, i l'altre li sobra mercuri, i l'altre... Enteneu que avui dia no. És a dir, com que la riquesa de primeres matèries d'energia no està igualment repartida, llavors hi ha països totalment autosuficients però riquíssims, països doncs, que són pobres però de vegades tampoc no aspiren a gaire cosa i són una mica autosuficients però amb una vida molt rudimentària, hi ha de tot. Hi ha aspectes aquí que es barregen de tipus cultural que són molt importants que no solen tenir en compte, i és que els països tropicals no tenen un interès excepcional en de si mateixos en produir molt ni en gastar molt, perquè la naturalesa és molt exuberant. És a dir, quasi no s'han de vestir, quasi no s'han de tenir casa, quasi, és a dir, tenen una vida molt senzilla, tenen les fruites que els cauen i que els trenquen a les teulades, perquè els sobra fruita tota podrida per allà a terra, els mangos i coses d'aquestes. Ara, si reben una llauna de publicitat de Nord-Amèrica en forma de publicitat o en forma de pel·lícules, llavors clar, els hi entren uns desitjos de ser com aquells. I aleshores van fatals perquè van per països tropicals amb corbat i enfogants. Cada país, diguem-ne, hauria de poder escollir l'estil de vida que li convé. D'acord?
Llavors, tancar-se moltes vegades és ofegar-se, perquè certes coses que necessites no les pots tenir, és una falta de llibertat creadora, econòmica. Entenem? Llavors, trobar la solució a aquest problema és aquesta. També és d'aquest senyor, la idea. Bueno, ara us ho explicaré una mica més. Aquí veieu, per exemple, en les exportacions del paper, en les exportacions, veieu una cosa que ara li dic aquí, veus? Això ara ho detallarem, eh? Exportacions. En això que us posarem ara, perquè és una mica deficient, perquè no l'he volgut complicar massa. Però aquí ho veureu una mica més complicat, eh? Exportació, aquesta eina és castellana. No, és que igual anava a posar exportacions. Exportacions, diu, incloses, eh? I entrada, i més coses, però no les posem totes, eh? Entrades de turistes. Vull dir, entrades de turistes, no entrades, entrada. És a dir, vull dir que entra el turista. Entrada de turistes. Fixeu-vos que quan entra un turista, aquí gasta una cosa en un hotel, en un restaurant, etc, etc, i s'ho endú en forma de salut. És a dir, ell s'ha engreixat amb un tactilus. És a dir, s'emporta un gènere d'aquí de fet. S'emporta el sol, també. S'emporta el sol, s'emporta moltes coses que s'han d'emportar i tot. Doncs, és una forma d'exportar. Això mateix equival a exportacions. I aquí hem posat més 38, si ho recordeu. Llavors, hi ha una sèrie de conceptes que aquí els poso alguns, però que no hi són aquí, però que també podrien ser. Crèdits rebuts. Crèdits rebuts. És a dir, els països reben crèdit d'altres països. I fixeu-vos que exportar mercaderia és el mateix que importar diner. Perquè entra el diner que val aquella mercaderia. Els turistes que entren també deixen diner. Per tant, són entrades de diner. Doncs bé, si ens donen crèdits, també són entrades de diner. Diner que l'hem de tornar, perquè de moment el tenim. I després, crèdits rebuts i interessos. Interessos. Interessos, com es diu? Rebuts de crèdits donats. De crèdits concedits que els posaran a l'altra banda. És a dir, quan els concedim un crèdit, ens tornen interessos. I capital de retorn. Interessos i capital, per complicar, no posa des de quan va tornar. Aleshores, aquí també poso donacions rebudes, o subvencions, donacions rebudes. Sobretot a països del tercer món reben molta ajuda de donació, en forma de donació d'institucions, el que sigui del primer món, etc. Doncs això també és entrada de diner, que veieu, són tot mas, però no he posat exemples d'això, no el paper aquest que tenim. I per últim, aquest per últim deixar-me. Llavors ara posem la importació. Què vol dir? Vol dir importacions, importacions i sortida de turistes. És a dir, i qui diu turistes també hi ha el problema dels treballadors estrangers, que envien diner. Per tant, aquí hi hauria entrada de turistes i sortida de treballadors nostres. Veieu com es va complicant tot? Però es va complicar, però s'entén molt bé, vull dir, que està tot aquí. Aquí, sortida de turistes. I aquí li hem posat menys 50. He posat un cas semblant al que passa a l'estat espanyol, que és que sempre hi ha més importacions que exportacions. Està desequilibrat, això. Sempre això és més gros que això, però això és un país recedent. I aquí podeu anar posant, crèdits concedits a l'estranger, interessos pagats, que n'he posat exemple, donacions concedides, ajudes al tercer món, concedides, esclar, això tot és equilibrat, ho veieu? Aleshores, el problema és com equilibrar-ho. Sense deixar que hi hagi exportacions i importacions, és a dir, sense impedir el comerç exterior, com es podria aconseguir que s'equilibri això perquè no passessin aquestes desgràcies? Aleshores, aquest senyor s'ha inventat un truc que és original, que té els seus problemes, però amb un bon polític el juga, aquests problemes, que consisteix a inventar-se un impost per
regular això. Llavors aquí posem import, impost, ara l'explicaré, impost a l'exportació, i aquí impost a la importació. L'únic que passa és que són excloents, que quan es fa un es fa l'altre. Això t'he de donar més 50, això t'he de donar menys 50, per tant aquest impost ha de ser de més 12. Què vol dir això? Que com que Espanya es porta malament, són molt mandrosos la gent espanyola, i es dedica a comprar sempre coses d'importació de part de maques, cotxes japonesos, doncs eines alemanyes, d'això informàtica anglesa o americana, etc, etc. I no fotem res amb això, sinó que no es portem res, no ens en sobra, sinó que ens ho mengem tot nosaltres, oi? Doncs aleshores resulta que ens hem de castigar. I aleshores, com que s'exporta poc, doncs això em sembla que està malament, s'ha de posar un coixí de trucar. Això és el revés, perdoneu. És impost a la importació. Fixeu-vos que actualment el que es fa, el que normalment es fa és, que també es pot fer d'així com bé, però que ell no ho recomana, és dir, que és protegir àrees, és dir, en comptes de tancar-ho tot, tancar certes coses. Són proteccionismes que se'n diuen. Proteccionismes diuen, com que nosaltres aquí tenim un tèxtil fluix, doncs no deixem importar tèxtil. O posem un gran impost sobre el tèxtil. Això ja ho fan, no? Això es fa, això és el que es fa. Això no és la llei de l'Agustí, és el que es fa. Que és la forma de crear vagos, perquè llavors, clar, la gent aquí s'adorm. I cada vegada fabrica textos de la manera més no competitiva que es pugui fer i cada vegada tenim una distància tecnològica més grossa d'altres països. És a dir, es perd la gràcia de la competència, l'estímul de la competència. És a dir, afavoreix mandrosos, que és el mateix que passa amb l'aïllament. Afavoreix la mandra i el país es va empobrint, es va fent petit, petit, i deficient en moltes coses i tal. No? Bé, en situacions de guerra tots els països ho fan, això. Per exemple, Alemanya, en situació de guerra, quan estava totalment ja assetjada, fabricava petroli de la pissarra. Era una cosa que sortia caríssim. Però, bueno, és per posar un exemple, no? I també Espanya doncs, va estar molts anys aïllada del sistema Franco. Però vull dir, hi ha hagut de tot, I després hi ha senyors que no són aïllats ells, sinó que els aïllen els altres, els fan el boicot, i els fan un setge, com ha passat doncs, ara a l'Iraq, a Cuba, etc. És a dir, hi ha molt joc d'aquest. Però fixeu-vos aquí quina gràcia que té aquest sistema. Mentre les importacions es disparen, es posa un impost indiscriminat a la importació. Indiscriminat vol dir tot el que s'importa, un tant per cent, que doni que cobreixi aquest 12 que falta. I a més això es pot canviar a dies, a mesos, a setmanes, si hi ha moneda d'aquesta controlable. Si hi ha moneda d'anànima és més difícil de saber tot això, perquè no hi ha manera de saber-ho del tot. Perquè tot es fa de maneres rares i misterioses, i amb diners negres, i economies submergides, i uns quantes coses. I no se sap res. Però en canvi, si ho sabem, podem posar precisament un d'això, un impost, que cessa o que es va disminuint a mesura que es va equilibrar. I les fugues de capital i d'obres d'art, això... Bueno, és que, fixa't una cosa, si hi ha aquesta moneda, això no pot passar. Perquè el diner no val, el diner sota mà no val. Entén o no? El senyor que allà rep un quadre, i el senyor d'aquí que té de rebre diners, una o dos o és diner declarat d'aquest controlat, o no val, i si no val, ha perdut el quadre. Per tant, no ho farà. Però això com entra? L'explotació i importació, aquest fuga capital, bueno, el quadre... Si també es passa una altra cosa. I, per exemple, els quadres, dintre del seu sistema, no entrarien en el mercat, estan fora del mercat. Esclar, no hi hauria això. Entens? Sí. Perquè l'art no té de ser operació de mercat. Però això són coses de tipus democràtic, s'ha de votar una llei, però aquí esclar, està fent un model que no necessàriament ha de tenir totes aquestes coses, no? I aleshores entraria. Llavors la pregunta teva és que, per exemple, un quadre... Que... Sempre la fuga capital, els robos d'obres d'art, que s'emporten a l'estranger, això són pèrdues al país, no? Sí, sí, esclar, això serien com donacions, diguem-ne. Donacions a contracor, m'entens què vull dir? Però fixa't, això és un altre sentit, perquè aquí les donacions... Jo no sé en què anava a Suïssa, no? Amb la maleta... Però això, si hi hagués moneda controlada, no podria passar. Entens? Passaria amb uns mínims. En canvi, ara sí que pot passar i ara tot això s'ha matat en orris. Per tant, estem posant una cosa
diguem-ne, ideal, no? I que la realitat és que se'n va cap aquí contínuament. Alemanya ara està dictant ella, està dominant els altres precedents. I la gent no se n'adona, tota la gent que sou progrés i que esteu contra el tractat de Maastricht, no us adoneu que esteu fent el caldo gros d'Alemanya. És a dir, que quan tinguem Maastricht tindrem algunes formes de controlar Alemanya perquè estarà dintre de l'olla. Ara no, ara falta el legat i tots anem de cul. Ja, ara, jo vull estudiar casos particulars, com per exemple la devaluació de la pesseta, a veure quin sentit ha tingut, etc. No? I als Estats Units, per exemple, no deien que també importaven més que exportaven? Bueno, és que això, hi ha països que fan polítiques seves amb una intenció determinada, a vegades electoralista. És a dir, la gent encara li encanta consumir i no treballar. Oi, pot ser, és fer una política oi, en aquest sentit, o altres coses. És a dir, les coses són molt complicades, per exemple, el problema de l'estagflació. El tema de que aquí tal com està dibuixat sembla que només pot haver-hi una inflació d'inflació i avui dia les dues coses barrejades. Per una banda van pujant els preus cada vegada més i per altra banda estem fent un estancament que és una forma suau de dir deflació. Si sempre que es diu estancament es vol dir deflació, però com que estancament és així i deflació és així, doncs la gent queda més fi i dir estancament. Però no és estancament, és deflació. I actualment hi ha deflació i inflació juntes i això és una cosa que els economistes van tots de cul. Llavors, clar, jo ho explico perquè hi ha una ratlla així, invisible. Aquí hi ha la gent que treballa i sua, els empresaris, els obrers i tot això. I aquí hi ha els especuladors que només juguen amb finances. Llavors, aquí baix falta diner i com que falta diner hi ha deflació. I aquí dalt sobra diner. És a dir, aquí dalt hi ha molt diner inventat que està jugant a grans interessos com es diu, especulatius, grans interessos sense fer res. Només deixant coses fantasmes uns amb els altres, traspassant-se, saltant-se totes les fronteres, tots els controls dels ministeris d'Hisenda, etc. Això que en diuen petrodòlars, en diuen eurodòlars, en diuen asiadòlars, etc. Doncs tot això són diners fantasmes, oi? Que s'han disparat degut a que els interessos del capital són molt alts. Entreu? I avui dia resulta més entrar en aquest joc que treballar o que produir. Produint 30, treus un 13 o un 15%. I d'altra manera, a vegades amb una operació d'aquests 3, un 40, un 50, un 60%. Entreu? I aleshores la gent es tira cap a això. Per això és degut, per exemple, l'Agustí proposa que els interessos siguin molt més baixos, el 2, el 3, el 4%, perquè no siguin aquests interessos tan alts. Llavors la gent es llença més a coses d'aquest tipus que a coses d'aquest tipus, és a dir, coses de capital més que coses d'empresa. Llavors el financer priva sobre això. I hem quedat que en importància aquest és l'1, aquest és el 2, aquest és el 3 i aquest és el 4. I per tant hi ha una inversió passant del 2 al 3, dient cap enrere. S'entén una miqueta això, no? Bueno, jo suposo que això d'aquí, aquí també puc fer una fórmula, la tinc aquí, però que és això posat en ristre, com hem fet aquí, és posar exportacions, més capitals, més crèdits rebuts, més donacions rebudes, més impostos a l'exportació, igual, importacions, més capital, aquí se li sortiria la fórmula complicada que ja tinc manca d'escriure aquí, però que és el mateix. I llavors, jugant amb aquestes coses, es podria també aconseguir l'equilibri. És a dir, salvant l'equilibri es pot haver-hi un joc entre aquestes coses. D'acord, això? Bueno, la pregunta que m'havíeu fet, queda resposta amb això o no, que no hem començat? Tu. És a dir, per exemple, podríem estudiar el tema de les famoses baixades d'interessos, que estan dient tots els diaris, a veure si Alemanya baixa els interessos, i a veure si Espanya baixa els interessos del diner, això que diuen els interessos del diner. Per exemple, això surt molt als diaris, no? I que gràcies a que Alemanya no baixa, els Estats Units els té baixíssims, el Japó els té baixíssims, i Alemanya els té altíssims. Què passa aquí? Doncs és un joc d'aquí, d'aquest tipus, i és que Alemanya té de pagar la factura de l'Alemanya de l'Est. Alemanya ha de necessitar molts diners per reindustrialitzar l'Alemanya de l'Est. El dia que la tingui reindustrialitzada, si ara és potent, serà superpotent. M'encanta amb ella això. Està disposada a tot per aconseguir-ho. No sé si recordeu que hi ha la unificació d'Alemanya, que durant 40 anys semblava impossible, en dos dies va ser possible. És a dir, de seguida que el Kohl va veure que hi havia una escletxa a Rússia, que s'ensorrava a Rússia i que per tant podia fer el joc, el va fer tan ràpid que inclús l'oposició dels socialistes alemanys es posa en contra.
I ell va dir, no, es posa en compte que encara que ens arruïnem, és igual, però ara és el moment i si no hi ha passarà i costarà un horror després de tornar a aconseguir això. I després quan ho tinguem anirem malament, a més ho va fer en unes condicions, el Banc d'Alemanya li deia que fes una paritat entre el marc alemany de l'oest i la moneda de l'est, una paritat així, és a dir que 1-8, era 1-8, i van fer 1-1, imagineu-vos, és a dir, van considerar que la moneda de l'est era igual que la seva, només que per precipitar la qüestió, per facilitar-ho tot, com en contra, i ara l'Alemanya està en recessió, l'Alemanya està fatal, però ja ho saben i ho preveien, i els encanta, i a més ens estan fent pagar tots, a tota Europa. Per què? Perquè ells tenen els interessos més alts de tots, el tenien l'interès molt alt, el capital estranger entra. És a dir, quan el català més interès fa, perquè dona més interès que altres, i tot el capital estranger va cap allà. I llavors, perquè pugui anar el capital estranger de vegades surt d'algun lloc. Llavors surt d'Espanya, per exemple, surt d'Irlanda, surt d'Itàlia, surt d'Inglaterra. Entens? Llavors tothom ven pessetes per comprar marcs, per exemple. Llavors resulta que et quedes farfegat de pessetes, sí que fas. Llavors tu per aguantar la pesseta has de comprar pessetes. I amb què la compres? Amb dòlars, amb marcs, però et quedes sense divises. Veieu tota aquesta cosa? Llavors hi ha un problema terrible. A més, que en aquest cas, per exemple, Espanya estava un problema de que és un país que està molt abandonat econòmicament i té uns deutes interns terribles, uns dèficits de pressupost terribles, i tot això ho paguen amb importació de capitals que s'han de pagar uns interessos molt alts, és una bona bola. Però esclar, de moment, en el moment que vens, per exemple, una deuta que l'Estat deu diners amb una persona i ha quedat que deu unes lletres, les tornarà al cap de 3 mesos, al cap d'un any, al cap de 3 anys, vens allò, ell ha de pagar. D'on treu els diners? Si no té. Esclar, els podria inventar, però és que resulta que s'inventa massa. Llavors hi ha la inflació, llavors disparen els preus, etc. S'ha inventat molt, no, últimament? Sí, sempre s'està inventant molt massa. I llavors suposo que enteneu que els preus augmenten quan hi ha més diner que com mercaderia. Molts diners per poca mercaderia, perquè hi ha molts diners. Doncs aleshores això tampoc m'interessa, perquè si la inflació se li ensorra, llavors Espanya perd el tren d'Europa també. Perquè si la inflació està malament, a l'exportar li costa molt i l'importar li costa molt d'importar, li costa molt poc d'exportar. Aleshores, doncs, a Espanya li interessa també tenir els interessos alts, perquè el diner no li marxi sinó que li vingui. Llavors puja Alemanya, puja Espanya. Això explota. S'entén una miqueta el mecanisme aquest. Aleshores, el Pujol li va dir al Felipe González, això serà molt fàcil, devaluï la moneda. I el Pujol, no volia de cap manera, no volia fins que va ser. Què va passar? Què va passar? Per què va què és devaluar la moneda? Què passa? Fixeu-vos, quan es devalua la moneda, llavors resulta que per exportar nosaltres entreguem una mercaderia, per exemple, que costa 100 pessetes. Però si es devalua la moneda, en comptes de 100 pessetes, doncs són més pessetes, millor dit, 100 dòlars. És a dir, jo haig de pagar 100 dòlars perquè, m'han de pagar 100 dòlars perquè jo exporti una cosa. Però si es devalua la moneda, en comptes de 100 dòlars són 80 dòlars. Explico. Què passa? Que s'exporta molt. És a dir, la baixada de la moneda serveix perquè s'exporti més, que és el que volia el Pujol. Però aleshores què passa? Que al baixar la moneda, l'estranger perd confiança en aquesta moneda. No sé si enteneu que quan es baixa el valor de la moneda, la comparació del que val un país amb la resta del món ha perdut. És a dir, si abans valia 300, ara val 280. Si posem el que fa molt dòlar, per exemple, de petró, si eren 300 milions de dòlars, 300 bilions de dòlars, ara són 280, perquè la moneda ha baixat. Enteneu que avui dia no. Llavors es perd la confiança. Si es fa massa això, hi ha perill de bancarrota, i aleshores, doncs, de fallida. I aleshores, doncs, què passa? Que no els interessa baixar. Però van tenir de baixar. Perquè si no s'especulava contra la seva moneda, etc. El baixar es calma durant un període, i si no s'arregla en aquest període de calma, s'arreglen les coses. Doncs molt bé, si no, una altra vegada. I llavors que en el fons podríem dir que el motor de l'economia és la producció. I tot el que vulgui ser, sí, vulgui fer loteries amb altres coses, doncs a la llarga es paga sempre, perquè es treballa en el buit. I una de les lleis fonamentals de l'economia d'aquest senyor és que mai s'ha de fer res en el buit. Si moure diners en el buit no s'ha de fer mai. Sempre diner, mercaderia, diner, diner, mercaderia, diner.
primers de tots. Totes aquestes coses que diem eurodòlars, petrodòlars, gestodòlars, són dòlars. Es fa contra dins de Nord-Amèrica que no existeix. És fictíssim. Què passa? Doncs passa que l'autoritat de Nord-Amèrica salva. I a vegades doncs, queden molt a l'aire, però hi ha tot un sistema entre bancs que quan falla l'ajuda l'altre. Entens, no? I l'Estat també. Si convé. I, per exemple, aquí quan va haver-hi hi havia tota la gran banca espanyola, hi van sortir dos banquets a fer de la competència, quan era banca catalana, i l'altre eren uns 17 o 18 bancs del Ruiz Mateus. No? I aquests banquets no estaven dintre del consorci de la banca catalana, que totes són famílies emparentades entre elles. Doncs, bueno, va entrar en crisi banca catalana, va entrar en crisi no aquests banquets, perquè els banquets estaven estupendament bé, el que estava malament. No, perdó, els banquets estaven malament, però les empreses dels banquets estaven molt bé. I va entrar en crisi, si no recordo mal, el Vizcaya i no sé qui, el Urquijo, em penso que van ser. Doncs el Vizcaya i el Urquijo van ser ajudats i aquests dos van ser deixats caure. M'entens? És a dir, que el que els convé ho agafen, el que els convé no, etc. La conclusió final que t'arriba a l'Urquijo és que els homes més llestos del mar són els banquers. Perquè inclús l'Estat fa el que els banquers els diuen. L'Estat no sap l'economia. Els polítics no en saben l'economia, tenen un complex d'inferioritat terrible sobre l'economia. I fan el que els aconsellen els economistes que venen dels bancs. Entens? I en el llibre aquest meu que ha de sortir ara, que ho saps, eh? Quan sortirà? Doncs, no, mira, segurament d'aquí un mes, i abans de Sant Jordi segur. És que hi ha hagut una crisi editorial i s'ha fugit, i em va venir amenaçant amb un taló i unes coses. Doncs, rocambolesques. Doncs aquell llibre explica que quan va sortir el Suárez, aquí hi havia l'Àrea Navarro, va ser una operació feta pel Fernández Miranda, quants mesos abans, jo l'explico amb tot el detall. És a dir, l'operació per situar el Suárez i per desbancar el Fernández Miranda. I una de les operacions que explico en el llibre és que es va reunir els emissaris del Suárez i el Suárez mateix, penso també així, amb totes les grans de la banca i poso la llista de tots els banquers que van assistir el dia que van assistir i tot. I fins que no va convèncer aquests banquers no era segur que sortís. Quan van entrar convençuts, doncs els va sortir. Després, va sortir, van a visitar els militars, però que no es va dir així. Vull que finalment sortirà o no sortirà el que havia fet. Que et van venir a veure allí i et vas enfadar. Sí, ahir vaig dir justa molt. Va sortir més dificultat, vaig estar tota la nit. Un tio que era torrent editorial, que no paga ningú. I aleshores s'han revelat el director literari i un altre, i han muntat un altre editorial, i han robat el meu llibre, amb permís meu. I llavors un tio que a mi m'havia d'haver pagat 100.000 pessetes d'abans, fa 3, 4 o 5 mesos, ahir se'm presenta aquí buscant-me per tot arreu, telefonades, i el taló pels nassos, perquè no el volia ni rebre, i estava tancat aquí, estava aquí esperant, i llavors li va donar la cara, li va donar el taló, perquè me l'ensenyés, a veure si ho picava amb el taló. I no va explicar. Li vas tornar. No li vas esquitzar davant d'ell. Tu ho hauries fet, eh? Seria més estètic. Seria més estètic. I tornes els boscos. No, li vaig dir un altre molt d'això. Aquell em va començar a dir coses contra els altres, tal, i jo li vaig dir, tu, amb el director literari, li deus molts diners. Diu, sí. Mira, agafa aquest taló i te'n volia vell. Vull el teu llibre, el meu llibre no el tens. Jo el contracte. Coincideixen amb un mirall. Sí. Resulta que l'única diferència és aquesta que l'únic país dependent. Doncs m'encanta saber les dues coses, perquè el dependent està més adequat i a més el recedent m'ho he inventat jo, aquest recedent. Tu no sé com ho dius, això. És que periodísticament en diuen països dependents, eh? Sí. Molt bé, molt bé. Va, tu també digues una mica perquè has callat molt, eh? Sí, va. I he parlat per boca de ganso, jo, eh? Us heu descuidat de dir que aquesta P igual a H és la condició indispensable per mantenir els preus. Perquè els preus no tenen importància aquí. Ja. Però això no venia dels preus, jo no, perquè els preus són ficticis. Els preus són ficticis, però si P igual a H, aquí el que s'ha descuidat és posar P i la moneda, o bé, hi hauries de posar una U amb subíndex N. Ja n'estem barallant. No. Estem dient el mateix. Els preus. No, els preus.
fica sempre a baralla, sempre. Depèn de l'estatut monetari. Un règim monetari d'una amb uns preus i un règim monetari d'una amb altres. Hosti, aquesta condició és una condició d'equilibri de preus. Perquè són una inflació i de l'inflació, vol dir que els preus es mantenen. Perquè quan hi ha inflació vol dir que els preus pugen. No, i no, els preus mai han fet inflació. Un país com els Estats Units que té els preus més alts del món i els salaris més alts del món mai ha tingut inflació. Un moment, perquè ha dit els salaris més alts. Si pugen els preus però també pugen els salaris, és indiferent que pugin o no pugin. I cent és poder de compra i P és poder de venda. Llavors tot depèn de la moneda. Si la moneda és unicirculant, tu podràs saber el que és P i el que és A. Però si la moneda és multicirculant, tu no sabràs mai quin valor de P i quin valor de A. No ho sabràs mai. Sí, tu parteixes de la convenció de que els peus, o si serem, no per res del mercat, sinó per acord. Els preus són lliures. Jo puc comprar una cosa de 1.000 pessetes i tu pots comprar el mateix temps de 10 pessetes. La mateixa cosa, perquè a mi em dóna l'opció legal de pagar 1.000 pessetes. Escolta'm, has dit això, però abans has dit que també la política de preus, has dit, no sé què has dit. No, política de preus no n'hi ha. Tu has dit, no sé què, la política de venia de... No, és que, has dit una frase abans, que no me'n recordo. Els preus són lliures, ara el que és... No, ara dius això, però abans has dit una altra cosa. No, no, no. Has dit... Com has dit? Els preus depenen de l'estatut monetari. Ah, això, l'estatut monetari. Què vol dir que depenen de l'estatut monetari? Perquè si tu tens una moneda multicircular, tu utilitzaràs aquesta moneda d'acord amb la impressió que tu tens que el país està en situació inflacionista o deflacionista. Quan està en situació inflacionista, si tu tens diners, gastes molt, perquè pots comprar coses, no? Quan està en situació deflacionista, encara compres més, però compres llavors béns d'inversió. Perquè aquests béns d'inversió amb deflació baixen de preu. No? Jo tinc una fàbrica. Per això jo vull llogar-li un local, ara que estem en deflació. Tot depèn de l'estatut. Ara, el principal és saber una cosa. Els economistes sempre parlen de preus de cara a l'avenir. I aquí només es parla de preus de cara al passat immediat. No? És a dir, el que interessa l'economia és el que acaba de passar. No? Que la telemàtica, el gran avantatge que té, és que és quasi bé en temps real. Tu, al cap del dia, pots saber, no dic que es podria saber de seguir. Aquest circuit que està apuntat aquí és un circuit que no està ben explicat, perquè tot es menja la cua. Tot, és a dir, amb els diners que entren, que encara no tenim, no, doncs tapem el forat dels diners inventats quan no en teníem cap. És intemporal, però és, el que diu ell és quasi ben intemporal. Jo tinc un problema i és que circuits. No tinc encara assumit o assignat el vocabulari. Sí, esclar, esclar. I llavors... Jo vaig tardar 4 o 5 anys, vull dir que... Tu vas molt de pressa, eh? Encara que diguem el mateix, resulta que no ens entenem. Sí. És que passa que... Jo no ho tinc ben cal, però no m'entenen a mi. Jo vaig estar 8 anys per saber-lo, aquest senyor, una mica. I resulta que m'he quedat tan cansat que ara ja no tinc paciència per saber-te'n a tu. Però, aviam, Agustí... Perquè tinc de prendre un altre vocabulari. Tu que ets, que estàs entre mig, i l'altre que va ser el comptador, fas molt bé. Ui. Per què ens en tornes a fer una mica? I jo dic... Esclar, és qüestió de vocabulari, és una qüestió de vocabulari. Aquesta fórmula P igual a H vol dir que tenim una situació d'equilibri de producte, de diners... Sí, d'oferta i demanda, també. Per tant, el poder de compra i el poder de venda. Sempre el valor dels compres correspon al valor de les vendes, com dic tu abans. Però vol dir que si no tenim ni inflació ni tenim deflació, vol dir que tenim la mateixa situació, el mateix nivell de preus, al començament i al final del període que estem estudiant. No, no. Si els preus que hi ha a cada segon, tu no tindràs mai preus fixos. Si són lliures. Tu no pots imposar un preu. Jo em compro el preu que em dóna l'opció de la gana i venc el preu que em dóna l'opció de la gana. No, a condició que trobi un senyor que tingui el mateix interès en el preu que jo li ofereixo, sigui a la venda, sigui a la compra. És a dir, l'oferta i la demanda són dues coses completament diferents. L'oferta és en mercaderies
això està fent. Per exemple, avui dia... Sí, això és bo, això és bo. Tu tens l'especulació bursista mundial, utilitza 34 vegades més diner que el mercat mundial real. Aleshores, el desequilibri és total. No, un senyor industrial no es pot parellar amb un financer, perquè el financer mereix... El planxa. Això, per exemple, és el que em va dir un senyor, l'ESADE. L'ESADE va dir, diu, si jo tinc un client que em dona a comprar per 100 milions d'accions de la Telefònica, jo durant 3 hores sóc l'amo del mercat de la Telefònica. En un altre país, com els Estats Units, serien 10.000 milions, però és igual, és el mateix. Jo li vaig dir, això és perquè tenim un govern idiota. Diu, què vols dir? Diu, sí. Diu, i com ho faries? Diu, molt fàcil. Fer-te pagar totes les compres que tu fas durant 3 hores i fer-te cobrar totes les vendes que tu fas durant 3 hores. Perquè ells fan el compte de la vella. Ells diuen, jo puc perdre 2 milions. Això m'ho va haver d'explicar molt detalladament perquè no ho tenia, però ara ja ho entenc, ara ja vaig a la presa aquesta lliçó. És a dir, llavors em diu, això és impossible. Dic, no, dic, amb la telemàtica, escolta, dic, si sí, i tant. Pagament i cobrament duraria un mil·lèsim de segon. I tant, un canvi de número, un canvi de número en un compte. Cada vegada hauries de tenir 100 milions, no? I llavors em diu, oh, diu, així ho aixafes el meu negoci. Dic, clar. Dic, és el que hauria de fer un govern intel·ligent. Davant dels brutos que sou, els poques vergonyes que sou. No, no, un govern lliure. Intel·ligents no són tots els governs, però lliures no són cap. Jo no crec en la llibertat, jo crec en la intel·ligència. Doncs jo crec en la llibertat. La llibertat és un producte... És a dir, els governs són prou llestos i prou intel·ligents per no fer això, precisament. La llibertat és un producte... Perquè al moment que fan això caurien en 2 minuts més de pressa que el que apuntes els canvis aquests de compra i venda. Això el principal és adonar-se d'una cosa, és que si la moneda és multicirculant, ja no dic anònima, dic multicirculant. Si la moneda és multicirculant, tu no sabràs mai què s'ha passat. Ara, si tu tens una factura xec, tu sabràs que hi ha un senyor que ha comprat una cosa per 150 pessetes, un altre ha comprat per 250, etc. A la mateixa qualitat, perquè si hi ha qualitat diferent, és evident que hi ha preu diferent. El preu significa quantitat de unitats mercantils, litros, etc., bombes, etc. Hi ha unitats concretes, hi ha unitats sí concretes, no? Peres, pomes, taronges, etc. I després hi ha unes unitats de pes, de volum, d'això, d'allò, de quilowatts, tot el que tu vulguis. Aleshores, així hi ha una qualitat i quantitat. És evident que a Barcelona, per exemple, l'electricitat a 125 volts de la Petrana té un preu diferent de a 225. I si te la volien posar a 380 és perquè a les companyies de l'electricitat els interessava, no? I potser te la volien posar més barata, però un nen petit fica el dit te l'havien posat els dits allà i ja se n'havia anat a l'altre món. Ja ho va dir un enginyer, va dir, diu, 380 volts és una diferència que no fa mal a una persona normal. Totes les persones que no són normals, però se'n van a l'altre. És una forma de la selecció de la raça. És a dir, sempre el mateix. Els preus signifiquen quantitat de mercaderia. Quantitat. I fa menys mercaderia. No el mata. Ara, a més, això és un valor... Tot el que no mata engreixa. Un valor que és completament subjectiu. Cada un compra i ven el que hi ha. Llavors el que cal saber és les empreses elèctriques A, B, C, D i es fa el cronix. Jo ho dic que el que ve té la llibertat de posar el preu, però el que compra té la llibertat de triar a qui comprarà. Sí. Això el Quebec, dius? No, el que compra. Perquè es posa el preu en el mercat. El que ve té el dret de posar el preu que vol. Té la llibertat de posar preu, però el que compra té la llibertat de triar a qui compra. I aquesta és la manera que s'està al mercat. Però això no fa el preu. Tu tens llibertat de triar el teu proveïdor i el proveïdor té el dret inclús de triar el seu client, però això no fa el preu. Mira,
Ella va dir, diu, vull això. Si volen posar més objeccions més trucades, ja ho sabeu, eh? Sinó que senyora para, I li diu, 100 piastres. I la meva suc de bodes deu 100 piastres i li paga. I aquell individu li obre la porta del despatx i diu, faci el favor d'entrar al meu despatx. Llavors li prepara, prepara dues tasses de cafè, una per ell, per la meva suc de bodes i una altra per ell. I aquell cafè turc, sí, que hi ha granets de cafè dintre, i que és molt fort. I llavors, 60% de cafeïna. No és que tinc pressa, però, senyora, per favor. Doncs jo li invito una tassa de cafè, faci el favor, que no, això amb un castellà meravellós, però un castellà al segle VII. Safardí. I llavors li diu, miri, senyora, jo li invito això que volia ser. La salsa és el més bonic de l'anec. Vostè m'hagués dit que ho volia per 80. Jo li hauria dit, potser que sí. Llavors vostè m'hauria dit que ho volia ser per 70. Jo li hauria dit, bueno, potser sí, escolti, més que m'ho haig de mirar. Diu, hauria entrat al meu despatx, hauria fet veure que buscava les factures d'això i li hauria dit que sí. Diu, jo hauria discutit així tot el matí. Diu, jo hauria fet el meu ofici de mercader i vostè hauria fet el seu ofici de comprador. Diu, entre els dos estaríem contents. Diu, però això de què jo li dic 100 piastres. I vostè em paga les 100 piastres, diu, això fa molt bé el negoci, ho fa molt bé tot, fa molt bé el plaer. No, és a dir, el preu. Per exemple, jo quan compro, no hi ha, aquí no. Quan compro, vaig amb una botigueta petita que sí que em fan pagar 10, 15 o 20% més. Però són amables, no tinc mal de cap, etcètera, etcètera. Són els béns intangibles. Al mercat, has de fer cua, no? Etcètera. És a dir, el preu també és molt relatiu de cara a qui. Aquí té diners o no en té. Jo, per exemple, si tinc pocs diners a la butxaca, m'ho miro molt abans de comprar una cosa. Ara, si tinc diners a la butxaca, escolta, no tinc cap importància, perquè a l'última hora un 10% més un 15%. No seria el que estàs dient, és que quan compres un producte, no compres un producte, sinó compres de part del producte, el servei que hi ha en malament. Però això, el servei ja està dit del producte. No. Clar que sí, per tant, el mateix producte, hi ha dues motius diferents, té un preu diferent. No, però el preu i el servei és el mateix. El servei està inclòs dins del preu. Ara, cada compra... No dins del producte, sinó que el servei està dins del preu, no dins del producte. Havia una petita confusió. Cada compra-venda elemental... És que a l'Iquando dormit a Tomeros. Tant en tant dorm una mica i diu una cosa maldita, però la idea és bona. Sí. Cada compra-venda elemental ha de tenir un document, i aquest document ha de ser estadístic. Llavors, amb les estadístiques pot arribar amb això. Ara, sense estadístiques, escolta, és com si sentíssim ploure. Agustí, em deixes dir una cosa molt lletja, molt lletja? És una excursió externa, eh? Oi que tu, amb un preu, que és una cosa terriblement difícil de definir, perquè cadascú ho fa com vol, sí, i que depèn molt de les qüestions afegides i tal, oi que amb un preu així tu muntes una economia rigorosa científica? Sí. Doncs mira, faig igual amb les idees. Amb les idees que són un desastre, que són dificilíssims de definir, munto tota una cosa científica. A base de mercat lliure d'idees. A base de mercat lliure d'idees, i que llavors quan tu i jo estem d'acord amb què tal paraula vol dir tal cosa, entès, a partir d'aquí podem muntar una cosa rigorosa. Simplement amb una cosa. És tan difícil el que fas tu com el que faig jo. Les idees són inefables. No, els preus no. El servei que compres en el preu, és a dir, el valor d'ús, és inefable. I la difícil és passar d'un valor d'ús que és inefable a un valor de canvi que és comptable. Jo faig exactament igual amb les idees. Són inefables i passo amb un valor de canvi de les idees. Un valor d'ús. El valor d'ús és inefable. És a dir, ara jo, per exemple, aquest cacauet a mi val molt més que per tu. Perquè jo no he dinat quasi bé, perquè m'he cansat com un dimoni de la tarda, ja tinc una gana, que m'estic menjant això, com un... Tens que vull dir, és el valor d'ús. És a dir, el valor d'ús de l'aire és importantíssim, i què val l'aire? No val res. En canvi, el valor d'ús d'un tros de paper, d'aquestos un bitllet de banc, no val res el valor d'ús, i no està en el valor de canvis immens. Sí o no? Veus la diferència o no? Sí, però per mi ni aquest valor d'ús ni el valor de canvi són valors... El valor d'ús és el que deies tu, com deies, allò de fer la felicitat o fer... Com ho dius tu, com ho dius? Jo el que parlo, no parlo de valor d'ús ni de valor de canvi, perquè no m'importa ni l'un ni l'altre. Bueno, però tots dos són importants. El que m'importa és la... És... No és que no li importi, és que no sap aquesta nomenclatura, res més. Sí, si la sapiguessis no diguis això perquè és el mateix que dius tu, va. No.
Què t'importa tu? Què és el que t'importa? El que dic, el valor d'un bé. El valor? El de poder. El valor què? D'un bé. D'un bé. El valor d'un bé és l'import, perquè el que posseix s'ha de prescindir-ne. Bueno, prescindir-ne és una cosa intangible, i el valor que li dones és una cosa supertangible. El valor supercomptable. Que tu has dit, valor d'ús. És l'enganx, és el negatiu del que has dit tu. O sigui, el valor d'ús és el negatiu, o el positiu millor dit, perquè el teu és negatiu. Pràcticament és el mateix que dius tu. Exacte, el però, ho diem tu en negatiu i en positiu. Però, tu dius que estic disposat a desprendre'm. No, però per mi... És la força necessària per trencar un lligam que és el valor d'ús. És el lligam entre els dos valors que tu buscaves. No. Si tenia valor d'ús i el valor comptable, jo el tinc. No, sí, jo sí que em vull lligar, com ell el lliga també. Ell lliga el valor d'ús i el valor de canvi. Jo lligo les idees amb la sistemàtica aquesta. Jo lligo el valor d'ús i el valor de canvi, parlant de la idea del valor, i que el valor és important pel que alguna persona s'ha dit per presentar. No. Però això no dir res. No, perquè depèn del que compri, si ho vol comprar o no vol. És a dir, una persona, diríem, no, això mateix... Però això és pas que el compris. Però per dir... És el valor que doni i el valor que doni. Exacte. Si no és un valor i ningú te'l vol adquirir... És igual, perquè ell el existeix. Però millor diria que el valor... Aquesta camisa que portes tu, sí. Ningú te la vol comprar. 100.000 pessetes, 100.000. No, però estem dient el mateix. Per mi, jo diria que estètica, veus? Què vol dir el valor? Què vol dir això de l'estètica? Doncs, jo la poso en aquesta àrea, veus? Si jo no estic disposat a que l'estètica surti més ample que això, doncs això és el valor de l'estètica. El que no estic disposat a renunciar. Entens? Aquest punt és el mateix. Tu no renuncies perquè si els altres... Jo discuteixo amb tu. Si els altres no entren al teu joc... Jo discuteixo amb tu. Tu què et sembla? L'estètica és una 26a part d'aquesta bola o és més o és menys? Tu dius que és més, jo dic que és menys, ja no hi ha tracte, no. Tu i jo. Quan hi ha tracte? Quan estem disposats jo a cedir lo just que pugui cedir i tu acceptar el que puguis acceptar. No, només jo dic, aquí hi ha un tracte, al principi és molt divertit. I jo dic mateix, que només hi haurà tracte, o sigui, només hi haurà un acte econòmic en el moment que dos més dos siguin més de quatre. Per les dues bandes, a més. Sí, exacte. Que tots dos hi guanyin. Exacte. Només el Lluís Maria sí, t'entenc perfectament. Està decidit a vendre-te un producte quan el preu que tu estiguis disposat a pagar-ne sigui superior al valor que té per ell. Igual o superior. Com a mínim, igual. Sí, igual o superior. Si és que no ven per necessitat, si estem parlant... Això ell és com en diu d'això? Que sempre ha de veure una febreta d'inflació en el mercat, que ho dius així, Agustí? Això és el mateix. Sempre. El mercat sempre ha de ser lleugerament inflacionista. Perquè tingui gràcia. Perquè tingui gràcia, esclar, perquè per l'incentiu. Sempre l'empresari tingui interès a produir més i de més gasolina. Perquè si sempre el preu és el mateix... Dieu el mateix, Dieu el mateix, molt clavat. Si el preu sempre és el mateix, l'empresari, bueno, escolta, ja guanyo prou diners i no vull tenir. Això els llatins en diuen consueta vilescunt. Les coses consuetudinàries s'envileixen. Jo voldria insistir en tot una cosa. Per comprar i vendre, cal que hi hagi una moneda. Ara, el valor d'ús no necessita per res moneda. El valor d'ús és un valor subjectiu. Exacte. És un valor completament subjectiu. Jo dic, si l'economia és no subjectiva, no mereix. Ara bé, el valor utilitari canviari, que se'n diu valor mercat, aquest és un valor que és més subjectiu i biobjectiu. Hi ha dos objectes, el truque, el troc, i hi ha dos individus. Llavors es considera que els dos individus desapareixen perquè tenen el mateix interès. Ara, el valor mercantil, que és un valor utilitari, canviari, monetari, és un valor monoobjectiu, no? I és perquè hi ha objecte contra diner, és monoobjectiu. I és subjectiu en quant a moneda. Perquè si jo em veig obligat a vendre, vendré més barat que si no estic obligat a vendre. Si jo... El mercat serà de ser lliure. No, el mercat competitiu, això és una bestiesa com una casa. El mercat no és competitiu. No és competitiu. El mercat, cada persona fa el que li... Si el mercat és competitiu... Si el mercat és competitiu, ja no és lliure. El mercat és interactiu, però no és competitiu en el sentit quan tenen els
senyors economistes que són de tercer ordre. Distingues. Perquè sempre estan discutint de la formació del preu. I a mi se me'n fot la formació del preu. A mi el que m'interessa és el preu que s'ha pagat, realment. Molt bé, hòstia, molt bé. Això després ho aplicarem les idees, eh? I a més, te'n fot el preu. A mi també me'n fot el preu. Però tu no, perquè tu dius que si jo em porto un abric que l'he declarat a 10.000 pessetes, hi ha un senyor que me'l vol comprar per 10.000 i jo no li vull vendre, perquè amb quin dret me'l pot vendre? És a dir, sempre el mateix. El mercat monetari s'ha creat per donar més llibertat a les persones. Fa l'utilitarisme humà molt més complex, molt més complex, perquè l'utilitarisme primitiu, escolta'm, era molt senzill, eh? Té les fórmules, eh? Es produïen dues hores de temps amb una colla de senyors que li portaven tot al campament i allà s'ho menjaven. No solament els senyors que havien produït, sinó els senyors que no produïen res, a començar per les dones gestants, lletants, els nens petits i pels que havia, que les dones que havien produït fills. Els pobles primitius sempre han despertat els mandres. O l'estaven produint en plena fabricació? Els pobles primitius sempre han respectat els mantres, sempre. La fabricació de màxima qualitat a la tribu. I sempre, és a dir, avui dia tenim la mania que per menjar s'ha de treballar, això Sant Pau ho va explicar, no sé. No, a casa meva deien que per menjar s'havia de mastegar. Aquesta és la bestia de menjar, no. Una cosa és que un senyor Sant Pau vulgui demostrar als seus, als senyors que els hi predica, no? De Jesucrist, que vulgui demostrar que ell no necessita viure dels seus creients, no necessita viure de la gent que ell, els uns diran que els enreda, els altres els diran que els salva, etcètera, això no hi és. Però això de creure que tot obrer mereix salari, el senyor missioner, el senyor que predica alguna cosa, etcètera. Jo, per exemple, tu ja has llegit això de la com se diu, la filosofia perenne de, no? Les produccions de tipus liberal no tenen preu, que tu ja estàs completament en contra, no? A mi, l'acte d'un advocat no té preu. Això ho deia el meu pare, que era advocat. Diu, jo no sé què demanar, per la defensa de persona. Un advocat al sortir de la universitat el posin dos o tres o quatre anys de passant d'un altre advocat, que aquell advocat digui, mira, aquest senyor no serveix, i s'hagi de buscar un altre tutor i continuï cobrant com a passant, fins al dia que el col·legi d'advocats l'admet, no? Bueno, el dia que sigui advocat, a mi que li donin un milió de pessetes cada mes, sí, però llavors són els altres advocats. El vigilaran i el vigilaran a fons, perquè si els hi fa molt bé el prestigi social, vindrà un moment que la societat dirà, aquests senyors guanyen massa, que és el cas concret d'en Felipe González. En Felipe González va acusar... Guanya massa. En Felipe González va acusar els notaris i els registradors de propietats de guanyar massa. Aquests senyors ni es van immutar. Se'n van anar a veure una empresa d'aquestes d'enquesta i van dir, faci una enquesta. Llavors, esclar, a Catalunya encara l'enquesta va ser molt més eloquent que el resto de... A Catalunya, de totes maneres, la primera persona important era el rei, perquè com que la Constitució ho deia, i la gent no es volia posar malament, i en aquell temps encara hi havia una miqueta de por i de contria, ara van posar el notari, l'home més important de Catalunya, i després van posar el registrador de la propietat. Per què? Perquè el català, en general, si no posseix, vol posseir. No? I a més, ha anat algunes vegades al notari, ha anat a casa al registrador de la propietat, i llavors aquesta enquesta la van enviar a Felipe González, mai més. Ah, i una cosa, en aquesta enquesta els polítics estaven al final de la llista. I llavors el Felipe González mai més ha dit això. Molt bo. I com tots els pobles, és un poble intel·ligent. El notari pot guanyar molts diners, però la gent està contenta de pagar el notari. Per què? Perquè a última hora és l'únic que... Perquè entre temps que tots guanyen més. És l'únic que defensa que tens contra l'arbitrarietat de la mateixa justícia, inclús. Sí, a mi, per exemple, jo no vull posar endavant, però pels terrenys del carrer Mugava, a nosaltres aquells terrenys volien
És com es fan sempre les expropiacions de l'Estat. I a més, es va construir una casa al davant i es van vendre els pisos més cars perquè el venedor, bueno, els agents venedors, deien dir d'aquí poc temps, aquesta fàbrica que hi ha aquí al davant els hi desapareixerà i vostè se n'ha vist sobre el jardí de mil dimonis. No? És a dir, de mil àngels. Què? De mil àngels. El que cal veure avui dia és que els preus són forçats per l'autoritat política, l'autoritat municipal, l'autoritat aquí, l'autoritat allà. Els preus haurien de ser completament lliures. Ja t'explicaré un dia com ho va fer-ho el comte Roig de Montgrí. Tu fixa't que no para, eh? Va enganxant un amb l'altre. Agustí, ets incansable, eh? Perquè el mercat funcioni, ha de ser lliure. Si no, no estem parlant de mercat. I tots els intervencionismes... Conclou. Perquè el mercat sigui lliure, el més pobre ha de tenir el diner el menys suficient per viure bé. És a dir, si el mercat no és lliure, si hi ha miserables. Ja. Per què? Sí, perquè l'acte econòmic per ser lliure no pot ser forçat. I si el que tens depèn per necessitat, i si per necessitat no ve lliurement. És un argument. Home, és un argument. No, sí. Mira, hi ha una cosa que... En general, jo necessitat no me l'imaginava venent, sinó només comprant. Això és molt important de cara al mercat del treball. Això és molt important de cara al mercat del treball. Hi ha un fet que és molt important. Ah, sí, ben la cosa de treball. Jo estic treballant bastant. Que diu que mentre la subsistència depengui del treball i hi hagi atur, que bo, això. Sempre hi ha algú disposat a treballar per tal de subsistir. Sí, i per tant, el salari sempre serà de salari de subsistència. Molt bo això, eh? I a més això va en la línia del que diu ell, eh? És molt bo, eh? Sí, i ho fan, i es fa. Però i tant. És així. Sí, sí. Perfecte, perfecte. No tant això, sinó que... Avui disfrutem. No tindrem un mercat lliure de treball fins que la subsistència no depengui del treball. Això és boníssim, això. És boni... Això és una idea bonica, eh? Sí, no, això és evident. Sí, però és molt bonic. Ja t'ho he dit que l'origen de la humanitat, i això està demostrat, hi havia dues classes de consumidors. Hi havia els productors consumidors i els simples consumidors. I tots dos tenien el dret de consumir encara que n'hi haguessin o no haguessin sigut productors. És a dir, els productors estan al servei dels consumidors i no estan al servei dels inversors, perquè si s'inverteix és per augmentar quantitat i qualitat de mercaderies. I això entra dins el cicle de la producció. Ara bé, el que cal insistir, i insistir molt, és en això que els mandres tenen tant dret com els treballadors. El que no hi ha dret és dir que el mandre té els mateixos drets que el treballador. No! Mandres del món, uniu-vos! No, té raó. Perfecte. A mi hi ha hagut una cosa que per mi m'ha sigut il·luminadora en aquesta exposició. És aquesta idea que has dit tu de la ratlla de l'estamplació. O sigui, quan hi ha estamplació és perquè es produeix una ratlla que separa el diner disponible en el sistema productiu separat del diner disponible en el sistema financer. Sí, especulatiu, sí. Aquesta és una idea sense... Sí. Aquesta idea és meva, no és de l'Agustí. No? Està escrit en un llibre que vaig fer sobre l'Agustí. El termineu perquè... Des de fa 8 anys. Jo sí. Va, sí, home, sí, va, corre, que això és l'aperitiu, això m'ha entrat una gana amb aquestes punyetetes. No, ell no vol, escolta'm, és el desertor 100%. Sí. Si acaba de filmar... Escolta, suposo que no m'has filmat aquí en plan devorador, en plan devorador. Escolta'm, de Miquelet... Gràcies, eh, tu velles per la meva honra. De Miquelet, quan jo era pobre, saps que sí que t'has filmat. Miquel i no sé què més, però vaja, jo li dic Miquelet. Ahir me la sent tot. Quan jo era pobre, escolta'm, em va fer 50.000 favors. Quan em van treure del carrer Mugarra, si vaig jo, em va dir que ens ajudaràs a fer... Ja no. I em va dir no. I no, ell dic que és el millor deixeble llibertari que tinc. No. Ara, ell està fent una feina colossal a favor de la nostra comunitat. Tant per Martí, com per tu, com per nosaltres. Etc. No cal que m'ho diguis, no? Però, bé, no se li pot dir perquè s'enfada. Saps com li dic d'això? TV7. Què? TV7. Què vol dir això?
Televisió, 7. És un nou canal, un nou canal que tenim. Televisió Manresa, el TV7. Escolta, de totes maneres, vull dir una cosa... Llavors TV8. Com un país que hi ha pobres, doncs aquests no són agents de mercat, són agents en tot cas, amb una proporció tan petita que no té importància. No? Bèlgica, per què és bàsicament més rica que Espanya? Perquè a Bèlgica, escolta, les compres-vendes són a l'HCE, no? Perquè... En canvi, aquí tots vivim de subvencions. Cuidado, Agustí, estàs d'acord que només entren al mercat els excedents? Com? Que només van a mercat els excedents. No, jo no t'he dit, jo no. Els excedents... Què ets tu per excedents? Jo els excedents és el que la gent... Mira, suposem, Espanya té 1.000 milions de capital acumulat. La producció és 100. Els salaris posa que siguin 120, però la gent gasta només que 80 lliurement. Els excedents de producció són 20. Per tu excedents són... Els excedents és el que la gent no compra lliurement amb el diner privat. És que jo no estic d'acord. No, és que el diner privat és limitat i la producció augmenta. Ja t'ho he explicat, la producció augmenta. Sí, per això d'acord. Però la producció augmenta contínuament. Això és una mentida. A veure, si la producció no augmenta, el país se'n va a l'aigua. Aviam, Agustí, estic d'acord amb això, però no estic d'acord. I et fan fer, ara podràs mirar com un divisa. Sí. Tenim una producció... Ja no escolta. Tenim una producció que vols quedar. Si resulta que la producció puja, però no pugi gente, no tindrem prou diners per comprar. Puja, què fem? Val? Per tant, haurem d'agafar i crear més diners. Inventar diners. Però és la resulta d'acord amb la producció. Resulta que si no tenim prou de producció i hem creat més diner del compte, ens sobrarà diner i llavors no és que aquest diner es guardi, sinó que es gastarà i farà baixar els preus. Aviam, ell el que... No, si no hi ha producció no es gastarà. No. Si hi ha una producció determinada, s'ha de retirar aquest diner. Hi ha més diner que aquella producció, pues la gent que tindrà els diners voldrà comprar coses. Sí, però no podrà perquè no hi haurà producció. Dius que el diner és més gran que la producció. No, allò és que passarà a pujar els preus. No, però escolta, si la cosa és ben senzilla, tu poses producció total, igual a hisenda privada més alguna cosa. Producció total menys hisenda privada és aquesta cosa que sobra. Que escolta, bé, la cosa és clara. I la hisenda privada és el que la gent gasta lliurement, perquè ho tenen. Però jo puc tenir 100 i gastar 80. Jo crec, i crec que hi ha altra gent que també ho creu, que es considera excedent tot aquell producte que va al mercat. O sigui, jo tinc un camp de patates i cullo patates i me'n quedo per mi 4 sacs i me'n sobren 8. Aquells 8 sacs que jo tiro al mercat és el meu excedent. Sí. I és l'excedent. No, i això hauria de desaparèixer. No és excedent, perquè avui dia un productor de patates que guarda 4 sacs pel seu propi consum no existeix. Perquè el senyor que produeix, jo ho veig en el meu poble, només produïen que ametlles. Però abans has dit una cosa més important encara. Anem a discutir tot això sopant. Sí. I he esperat que fos ell el que parlés.